el congrés de l'UGT a Catalunya es farà a Mataró, el 17è Congrés Nacional de l'UGT de Catalunya el proper 20 de març. I ara tenim tots uns quants mesos, gairebé un any sencer per preparar-lo com és degut. És una molt bona notícia, en primer lloc perquè sabeu la vinculació que té Mataró amb l'origen d'aquest sindicat, a molt pocs metres d'aquí, on hi havia la Casa del Poble, i per tant, doncs, després d'aquest fil que s'estira al llarg de la història, connecta aquest passat sindicalista, aquesta voluntat de la ciutat de defensar les classes treballadores, doncs estem contents que es pugui fer celebrar a Mataró novament el Congrés. La UGT de Catalunya, quan decideix fer el seu Congrés a Mataró, doncs té una connotació molt clara d'agraïment a la ciutat de Mataró i a les treballadores i treballadors de Mataró, doncs perquè el 1887 doncs va ser determinant la reunió que es fa aquí perquè el 1888 reconegués. Hem fet congressos a Barcelona, precisament el congrés de nivell estatal es farà a Barcelona, també després que es fet el de fundació i el del 1976, tornant doncs, de la dictadura. Havíem fet, jo recordo fa molts anys, una assemblea també amb el Cándido Méndez que va venir, o amb el Pepe Álvarez, quan amb els 125 anys, llavors secretari general de la UGT de Catalunya, doncs li fa entrega de la medalla de la ciutat, però pròpiament venim aquí per fer un reconeixement i fer el congrés allà on es va crear la UGT. Però evidentment han passat 136 anys, i continuem presents. I continuem presents perquè, igual que en aquell moment, mirem de respondre cada dia a les respostes i els problemes socials i laborals que hi ha en cada moment. Si ens haguéssim quedat només en la història o en l'èpica de l'utopia de ho volem tot, doncs segurament la UGT en aquests moments no faria el seu congrés a Mataró perquè no existiria. És a dir, les organitzacions que hem estat sempre al costat de la gent, que en cada moment sabem adaptar les reivindicacions, les organitzacions que entre els discursos actuals que tendeixen al totalitarisme, molts del tot o el res, nosaltres evidentment que volem més i ho volem tot, però hem escollit el camí gradual cap al tot. I per tant, cada pas a cada situació que hi pugui haver, un avenç, negociació, mobilització, diàleg social, negociació i acord. I això és el que ha fet doncs, que en aquests moments jo crec que fem el Congrés de l'UGT de Catalunya a Mataró en un dels molts bons moments que passem al sindicalisme. El sindicalisme, jo crec que pel nostre paper amb el Covid, es va començar, abans hi havia molta crítica del sindicalisme, no?, i el seu paper, es va reconèixer el paper que van fer. Però després també, en bona part de les millors condicions de treball que hi ha en aquests moments són gràcies al sindicat, són gràcies a que hi ha uns governs d'esquerres a l'Estat que també ho ha fet, però la reivindicació del salari mínim interprofessional, a l'acord de la reforma laboral on molta més gent té feina estable i per tant tot això ve en aquests moments. Per tant, és un congrés de reconeixement al paper de Mataró, de memòria històrica, però és un reconeixement de la importància que el sindicat ha de tenir també en les societats actuals.